Bueno, recordant una mica del Xinoxano, com vam començar en aquell moment, que devia ser sobre el 82. Aquí teníem el nostre company del Xinoxano, que era Melchor Puigvert, que ell també sempre havia sigut pescador, i aquí va sortir l'idea, parlant amb diversos que érem dels membres, podríem tornar a recuperar de l'art, i aquí va sortir. Encara teníem d'en Pere Lleva, que va ser l'últim art que hi va haver-hi a Lloret, amb el seu llagut, i vam poder començar a fer aquesta festa per tornar a recuperar, i en aquest moment ja portem 40, quasi deu ser 43 anys amb la tirada de l'art. Era molt curiós aquell principi, perquè abans amb la gent de Lloret, com feien els pescadors que es tiraven a l'art, el que feien al dematí, el patró anava pels carrers o les cases, picava i per avisar perquè no quedessin dormits. I nosaltres també ho vam recuperar. Ara en aquest moment no podríem perquè se'ns tirarien a sobre, anar cridant a les 6 del dematí, però això va ser curiós, i pels més joves, que en aquell moment, en el meu cas mateix, érem els dels joves del Xinoxano, va ser una cosa maca. A més, com fèiem això del Xinoxano, llavors ens trobàvem que també havia sigut el típic en el bar de Can Maitanquis, que el tenim molt a prop aquí en el passeig, un bar de tota la vida, que era on tinaven els pescadors, i llavors fèiem la típica barreja, el que era la cassalla, l'anís, amb el conyac, i llavors portàvem la coca. I llavors aquí, per als que eren més joves, era molt interessant, perquè el que era en Melchor, en Pere Lleva, en Badó, tota la colla que érem, explicaven les aventures de sempre, i nosaltres apreníem moltes coses que no havíem sapigut. A mi personalment també em porta molts de records, perquè he vist moltes fotos. El meu pare també anava al llagut d'en Pere Lleva per pescar, i llavors una tradició que fins ara ha arribat i esperem que la puguem aguantar, ja que també tot l'Ajuntament sempre hi col·labora, i esperem que per molts anys més puguem anar seguint amb això del Xinoxano.